Benvinguts a Cantar de Dales. Aquest acte d'avui l'organitza Músics per la Llibertat, Òmnium i Assemblea Nacional Catalana. Ho fem per la llibertat dels nostres presos polítics. Avui, doncs, amb fermesa, a través de la nostra cançó popular La Nadala, volem fer arribar al món de què volem els presos per Nadal a casa. Amics i amigues, doncs, Músics per la Llibertat procediran a llegir un manifest i una vegada s'haurà llegit el manifest, ells dirigiran les Nadales. Cantem amb fermesa, cantem amb força, que la nostra música arribi i traspassi totes les barrocs de les presons i els il·lumini aquest dia de Nadal, que serà demà, que amb tota certesa passaran a la presó. Endavant i a cantar Nadales, amb força.